Doncs ara us passem a presentar el llibre, el títol exacte. La real és Atarazanas de Barcelona en època moderna, la gran fàbrica de galeres de la monarquia hispànica. Bé, doncs no volíem que marxéssiu, que marxés ningú d'aquí sense que s'hagués enterat que hem publicat aquest llibre. Ja que els tenim aquí. Bé, estudiar aquest edifici, que eren les drassanes reials de Barcelona, ha estat sempre una de les prioritats del Museu Marítim. Primer perquè ens toca per tema, perquè és la construcció naval a Barcelona, i després doncs, perquè a més es dona la gran... Pues vale, que el museu està justament en aquest edifici. Bé, doncs, a veure, a partir del 2010, des de sempre s'havien anat fent estudis, però sempre amb una mirada més a pensar que aquest edifici, el seu moment gloriós era medieval, i bueno, amb aquesta mirada. Llavors, a partir del 2010 es va iniciar un projecte en el que es preveia fer una gran intervenció en tot l'edifici. Bueno, es va desmuntar el museu i es va fer una gran excavació en tot l'edifici. A més, es anaven fent estudis paral·lels, no em vull distreure perquè ja és tard i estem cansats, però bé, el que es va començar a veure és que hi havia moltes coses que no acabaven d'encaixar i que potser havíem d'anar canviant una mica la mirada, i que per resultats que anaven sortint tant en altres estudis com en les excavacions que anaven confirmant el que ja era una sospita que cada vegada sospitava més, és que aquest edifici en l'època moderna havia tingut un gran paper i que potser era un dels períodes més rics i més interessants per aquesta drassana i que no se li havia prestat l'atenció que potser calia. Llavors es va decidir que evidentment potser s'havia de començar a estudiar aquest període i des de la direcció es va decidir que s'havia de fer un projecte seriós sobre aquest edifici en època moderna. Llavors es va contractar dos investigadors que coneixen el tema, coneixen el període. Es va parlar amb la Universitat de Barcelona i ells ens van recomanar aquestes persones i van ser el Jorge López Aguilera i l'Alfredo Chamorro Esteban. Llavors, el Jorge va fer el segle XVI i l'Alfredo va fer el segle XVII i XVIII, fins al 1745, que va ser la cèdula que va posar fi a l'activitat com a drassana d'aquest edifici. Llavors, aquesta recerca va ser durant 2 anys i va finalitzar en el 2018, i direu que ho he estat fent el 2018 i és aquí. Ells van entregar una recerca pura i dura, déu-n'hi-do, i més cadascú havia fet el seu període, que tot i que se'ls havia demanat que estudiessin el mateix, ells havien estat treballant i en contacte, vull dir, no un estava per un costat i l'altre per l'altre, però les especificitats de cada període havien fet que s'estructurés amb més pes una banda, amb més pes l'altra. Llavors, en vistes de com estava la cosa, vam dir, bé, això ho hem de convertir en una publicació. Llavors, jo haig d'agrair als autors que això ha sigut una feina extra i afegida a la investigació que se'ls va encarregar i que van entregar. I bé, doncs ens hi vam posar. Llavors, clar, sortia una miqueta llarg tot plegat i vam pensar que amb els temps que corrien, doncs el millor que podíem fer era fer una publicació digital per donar-li el màxim de difusió. A més, preveiem que això seria un estudi
de consulta. A veure, que té su lectura, perquè al final va quedar força menys. Bueno, però és, hi ha moltíssima informació en, aquesta, en aquest llibre. El consultat, bueno, tot això us ho explicarà l'Alfredo, que és el que ho ha fet i ho ha patit i us ho explicarà molt més, però han consultat un muntó de legajos que ningú s'havia mirat amb aquesta mirada, amb veure, amb destriar la història de les drassanes de Barcelona. Llavors, bé, doncs es va pensar això. I el podeu consultar aquí, a veure si ara us farem algun directe. Anem a la web del museu i aquí el teniu a disposició. Llavors, aneu a recerca, a publicacions, i aquí estan penjades les publicacions que anem posant. I llavors aquí, és que aquesta pantalleta és una mica més petita a la que estic acostumada. Eh? Llavors aquí et pots descarregar el PDF si ets més convencional i t'agrada un format més clàssic, o si no, te pots anar a la publicació digital. Aquí es desplega el menú i bueno, doncs pots anar navegant i entrant. Bueno, és una publicació digital en format web. Bé, llavors, a veure, el que volem amb aquesta investigació també és també captar l'interès d'aquesta temàtica d'estudi per a altres investigadors. Us animo, bueno, a la Freuda també ho farà, són 2 anys d'investigació i els hi ha donat el temps que els hi ha donat. Que ara sabem moltíssimes més coses de les que sabíem i sobretot amb més certesa, però el que s'ha vist també en aquesta investigació és que encara hi ha molt per fer. Molt per fer, molts flecos i moltes coses en les que es pot aprofundir molt més. I bé, jo crec que aquest llibre serà un llibre de referència, té unes 400 pàgines. I bé, s'analitza el sistema defensiu, el paper de les drassanes en el sistema defensiu de la monarquia, el funcionament de les drassanes com a institució, la gestió que van realitzar les persones que van estar al comandament, les relacions entre els diferents poders que van actuar aquí, que van anar canviant i van interactuar ordenadament o no, depèn del moment, no? Com es va organitzar l'activitat productiva, com es finançaven les construccions, el proveïment de fusta, els professionals que hi van treballar, les construccions, els tipus, quines galetes es van fer. Molta informació. I bueno, us ho presentem amb esperant que ho trobeu molt interessant i que feu-vos i que us ho llegiu, si més no trossets, perquè us interessi més. Bé, doncs aquest llibre es va fer perquè el projecte hi va posar, va cofinançar també la fundació del museu i perquè des de la direcció va haver una decisió ferma que això era important i s'havia de fer. I ara Alfredo, explica'ns com ho vau fer, què són ells. Molt bé, doncs bé, com ha dit l'Aima, és un edifici que s'havia estudiat sobretot per l'època medieval. Llavors, en una època del segle XVI i XVII, que suposa que és una època de decadència per a la ciutat, la pregunta que es feia era per què, no, s'edifica aquest edifici en època de la redundància, en època de Felip II, quan es suposa que la ciutat està en decadència. No? Aquesta visió doncs, ha començat a canviar, estudis econòmics, no?
que diuen, no?, que la ciutat al segle, la segona meitat del XVI té una falla econòmica, però sobretot hem d'entendre-ho en el context del conflicte entre els otomans i la pròpia, el propi món catòlic, la pròpia monarquia de Carles V I i després de Felip II. Llavors, calia donar aquesta explicació. Si vols que posi alguna cosa, dius, eh? Sí, doncs, mira, si vols, buscant el mapa de les fosques. Vale, després, vale, així ja. Ara que esteu aquí, hem pogut incorporar un vídeo i tot amb l'evolució, perquè ja que el format ens ho permetria, ens ho hem parlat. Molt bé, doncs, havia de donar aquesta resposta de per què es fa aquest edifici i omplir un buit historiogràfic. Ja dic que en història medieval s'havia treballat molt, en època contemporània tenim el llibre de Segovia Barrientos sobre les drassanes a partir del segle de la segona meitat del XVIII i el Jorge i jo ens van encarregar de fer això. Per on començar? On podem buscar la informació? Doncs com que aquest edifici depenia del Consell de Guerra, o sigui, era un edifici militar, aquí es feien vaixells de guerra, doncs havien d'anar a l'Arxiu General de Simancas, a Valladolid, perquè allà s'enviava tota la documentació que generava aquí, que era documentació de caràcter militar, fins i tot dels treballadors. Com que treballaven en un edifici militar, tot això ho gestionava el Consell de Guerra. Llavors vam anar en diverses campanyes allà a Simancas, el Jorge es va encarregar del segle XVI, el volum d'informació és enorme, jo pel XVII em vaig trobar, recordo una trucada que li vaig fer a l'Enric, perquè jo anava per 7 dies a Simancas, havia de fer 150 anys, i vaig comprovar que de cada any hi havia 20 gigalls d'informació així de grans, doncs no, em sembla que això no és possible, no? Doncs bé, fent cates documentals i filant una miqueta a veure per on podíem anar, doncs vam poder reconstruir i aconseguir moltíssima documentació. A més, la documentació de l'Arxiu Naval de Madrid també va aportar molta informació sobre les drassanes al segle XVIII, un període molt desconegut, i que el que vam poder demostrar amb aquest llibre, amb aquesta... El mapa millor, potser, no? El que van demostrar amb aquesta investigació, amb aquest llibre, és que aquest edifici va estar en activitat durant tot el segle XVI, tot el segle XVII i bona part del segle XVIII fins 1746, quan es decreta, el marquès d'Ensenada decreta el seu tancament com a arsenal de galeres i es trasllada la producció a Cartagena. Només a Cartagena estarà dos anys, perquè el 48 ja l'esquadra de galeres de la monarquia s'aboleix. Llavors, excepte els dos períodes de guerra, la guerra dels segadors i la guerra de successió, les drassanes van estar produint galeres. I aquí tenim una diferència important entre, que és el que deia la Ima, entre el que es trobava el Jorge i el que em trobava jo, no? Al segle XVI, a l'època del Lepant, tenim uns grans estols de galeres. Parlem de... Lepant es van enfrontar 200 galeres per part de la monarquia, més o menys, amb els altres aliats catòlics, enfront d'unes altres 200 galeres dels otomans, no? Llavors això requeria una gran estructura de producció de galeres. Les drassanes de Barcelona van produir fins i tot 10, 15 i 20 galeres en un any. Van arribar a mestres d'aixa i calafats del País Basc per poder dur a terme tota la producció per nodrir les esquadres de l'emperador i de Felip II. Però això, a partir de la batalla de Lepant, dues dècades més tard, com que la monarquia va veure que era impossible mantenir econòmicament un gran estol de galeres tan gran, a més una mancança també de galiots, no?, que abans hem vist, i sobretot la falta de recursos, els boscos s'estaven esgotant i això va provocar unes primeres mesures proteccionistes de Felip II, no en els termes que coneixem ara de conservació dels boscos, de sensibilitat ecològica, sinó només per garantir
una reserva de fusta per construir galeres per la guerra. O sigui que... Però bueno, ja és una primera legislació. Llavors, hi ha un canvi de paradigma en la concepció de les mateixes esquadres. Es redueixen les esquadres de la monarquia, l'esquadra d'Espanya passa d'unes 40-50 galeres a tenir entre 6 i 12 galeres com a molt durant tot el segle XVII i el segle XVIII, i això doncs fa que les produccions també siguin molt petites. Llavors, de les 15 galeres que podia trobar el Jorge, que es produïen en un any, jo em trobava que les produccions eren una o dues galeres a l'any com a molt. I sempre per substituir un buc que estava en mal estat i que no estava preparat per suportar la campanya militar de l'any següent. Llavors, el canvi és important, no? Però, tot i així, les galeres van estar, o sigui, les drassanes van estar produint galeres de diferent tipologia, galeres reials, capitanes, galeres de tot tipus, no? Ordinàries, bastardes, sutils, ja, tota una tipologia de galeres patrones molt, molt important. Important, totes les galeres de l'esquadra d'Espanya es feien a Barcelona. Totes, de l'esquadra d'Espanya. La monarquia tenia diverses esquadres, l'esquadra de Nàpols, l'esquadra de Sicília, l'esquadra també tindrà de Sardenya i l'esquadra d'Espanya. Totes es feien a la ciutat, des d'Espanya, per un motiu. No n'hi havia cap drassana de galeres a tota la península. Les de Sevilla s'havien convertit en un magatzem per la casa de contractació, per totes les mercaderies que arribaven d'Amèrica i que s'enviaven. Les de València del Grau havien també quedat com un magatzem per cereal, i a Santander hi havia unes drassanes medievals que estaven en runa, l'edifici estava en runa. Llavors, totes es feien aquí a Barcelona. A Nàpols feien també, a Sicília també, però la de les seves respectives esquadres, i a vegades fins i tot es feien galeres per l'ordre de Malta, aquí a Barcelona. Llavors, aquest llibre no només és un llibre d'història naval, no és un llibre d'història militar, és un llibre que dona molt de lloc, en el sentit, hem fet història del treball, hem fet història, podem dir, ecològica, entre cometes, no? de l'explotació dels boscos. Penseu que els oficials de la Marina feien inspeccions als boscos per tractar de marcar i veure l'estat dels boscos i quines possibilitats donarien per la seva explotació per la construcció naval de galeres. Doncs llavors, seguint a vegades les visites d'aquests oficials reals, doncs podem saber l'estat dels mateixos boscos, no? Un exemple clar són els boscos de Tortosa. Els boscos de Tortosa, que són del patronat regi i que es van donar en el moment de la conquesta dels musulmans, es van cedir a gestió de la pròpia ciutat de Tortosa, doncs eren el potosí, diguem-ne, de pins per la construcció, el pimeris que s'utilitzava per la construcció de les galeres, sobretot per forrar el buc. Aquests boscos de Tortosa, les nombroses visites que es feien, donaven una visió absolutament dramàtica de boscos sencers arrasats per moltíssimes activitats pròpies de la pròpia activitat humana del territori. Llavors, aquesta legislació que es posa en marxa per protegir els boscos, que és sobretot per aquest caràcter de fer reserva per al rei, suposa un obstacle per les pròpies activitats humanes de pastors, camperols, els forns de calç, de tot tipus. O sigui que hi ha una contraposició entre els interessos propis del rei i de la seva política naval i les seves necessitats de fusta davant els propis interessos de les persones que vivien a la zona, als territoris d'extracció, no? Principalment eren pels pins, els boscos de Tortosa, que a més eren propietat real, llavors no li costava res al rei, es posava la marca a l'arbre que interessava i aquesta marca real, l'arbre, no es podia tocar. I l'altre, els roures s'utilitzaven sobretot per la
estructura del vaixell, un roure que era una fusta més dura, però tenia un problema, que els cucs de la broma se la menjaven a l'aigua. Es considerava que era una fusta dolça i se la menjaven. L'estàs mirant ja? Doncs quan aquests cucs es menjaven, el roure es considerava una fusta dolça. La solució era folrar l'estructura del vaixell amb pi melis, perquè es considerava en l'època una fusta amarga i que als cucs de la broma no els agradava. A més, tot es impermeabilitzava amb la brea, quitrà i tot tipus de substàncies gomoses i impermeables. Doncs l'altra zona d'extracció de fusta, sobretot, és els boscos del Montseny, de tota la comarca de la Selva, amb Santa Coloma de Farners i Arbúcies com grans centres d'extracció de fusta. En un moment d'un fred molt intens, d'un canvi climàtic també que hem de tenir en compte, pensem ara en un Montseny que no el veiem pràcticament ja nevat, en aquella època el Montseny, en un període de molt més fred i d'una nevositat molt més intensa, la documentació diu que trigaven setmanes a treure la fusta i portar-la a Barcelona per la gran quantitat de neu que hi havia a les muntanyes, i després portar-la a Mataró i de Mataró o altres ports, com Blanes i Arenys, portar-la cap a les drassanes per a la construcció. I l'altre, o sigui, el tema de la fusta ens permet obrir un camp molt gran d'anàlisi, o sigui, que no és només una història naval, una història de gent de mar, sinó que també és una història del rerepaís, de l'interland propi de les drassanes. També ens permet fer la construcció d'una història del treball, de la distribució, de la producció, des de 1599, ja des de la segona meitat, a principis de la segona meitat del 16, comencen a arribar tota una sèrie de famílies genoveses, mestres d'aixa, sobretot, que saben fer galeres, són mestres de galeres, i aquests a poc a poc van desplaçant els propis mestres de la terra. En el 1596 arriba un d'aquests mestres genovesos, que es diu Jerónimo Verde, i aquest home, el 99, és nomenat com mestre major de galeres de les drassanes, de la fàbrica de galeres, que era el nom que rebia l'edifici en aquell moment, la fàbrica de galeres de la monarquia. Per això el llibre té aquest títol, la fàbrica, perquè era la terminologia utilitzada. Des que arriba Jerónimo Verde fins que es tanca l'arsenal, tots els mestres majors de galeres sempre seran membres d'aquesta família, de la família dels Verde, fills, nets, i a més arribaran amb familiars d'altres nissagues també de mestres d'aixa, com els Gandolfo, els Corona, i faran com un petit monopoli de la producció a la drassana. També ens permeten veure una miqueta qui treballava, els mestres d'aixa, els calafats, els remolats que feien els rems. Els rems més valorats eren els de Nàpols, es feien de fusta de fats, i els més valorats eren els de Nàpols, després els de Navarra, i quan ja no n'hi havia ni de Navarra ni de Nàpols, doncs agafaven els del Montseny, però sembla que no agradaven perquè era una fusta que tenia molts nusos i no era adequada per fer res, per la navegació. Llavors, això també ens permet aquesta història del treball, d'anàlisi dels sous també, uns treballadors com aquest matí parlava una miqueta que van lluitar per aconseguir un augment de sou perquè les seves condicions també eren dolentes i que alguns d'ells van gaudir un entreteniment que era un sou fixe a les drassanes que cobraven a més del propi jornal. Aquesta gent aconsegueix un ascens social una miqueta més important que el de la resta de mestres d'aixa. I finalment també hem d'analitzar la drassana en el sentit de les drassanes com a la seva relació amb la ciutat i amb la resta de Catalunya. El superintendent de les drassanes era el càrrec que governava la institució. Hi va haver durant el segle XVI el càrrec que encara no estava ben bé definit. Ja cap a finals del XVI sí que tenim alguns superintendents ja identificats com Antonio d'Alzate i després el Carlos d'Alzate, que serà el seu fill,
i a partir de la mort d'Alfate, el 1623, entra en escena don Bernardino de Marimón, senyor de Cerdanyola, i des d'aquest moment tots els superintendents de les drassanes fins a la seva clausura seran membres d'aquesta família Marimón. Al final del segle XVII fins i tot arribaran a ser nobles, rebran el títol de marquesos de Cerdanyola, i el que és important entendre és que aquest don Bernardino de Marimón i la seva família sempre van ser un punt de poder reial a la ciutat. Les drassanes eren un edifici reial i el superintendent, que tenia sempre molts contactes amb el propi virrei i també amb el capità general de les galeres, doncs conformava un dels centres de poder de la monarquia aquí a la ciutat. No? Doncs bé, una miqueta això, no? Tenim les traduccions, van fer també dedicar un capítol a un aspecte molt important, que és l'aspecte econòmic, que sovint deixem de banda, no? Qui pagava tot això? Doncs bé, ho pagava uns privilegis, que es diuen les tres gràcies, coneixen com les tres gràcies, l'excusado, el subsidio i la bula de creuada. Va ser una concessió del Papa als reis catòlics en el seu moment per lluitar, per fer esquadres de galeres, per lluitar contra els musulmans, i aquesta bula de creuada s'anava renovant amb els diferents regnats, i tots els diners per construir les galeres sortien dels ingressos d'aquestes rendes, que són eclesiàstiques. La bula de creuada, no sé si sabeu, eren unes bules que es venien, arribava a la ciutat i es venien a la població per salvar la teva ànima, tant per a morts com per a vius. O sigui, hi havia un tresorer de la creuada que anava als seus oficials venent aquestes butlletes per tot arreu per salvar la teva ànima. No? En aquell moment, doncs, era una cosa molt, molt important, la salvació de la teva ànima. No? I doncs, tot provenia d'aquests diners. Tot el manteniment de les pròpies galeres també venia d'aquesta font d'ingressos, les galiots, tot això que ha parlat abans, però les drassanes eren d'un compte diferent, un compte que es portava a part. I el problema sempre era el mateix, la falta de diners. Eren sempre de gestió real, però els diners arribaven tard. I si no arribaven els diners a temps, no es podia talar els arbres amb la lluna, que s'havien de talar quan estava decreixent, que era quan la fusta no portava saba, i si no es talava els arbres en el temps adequat, això, en la creença del moment, implicava que la fusta no seria de qualitat. A més, no es treia la fusta. Si no es talava a temps, no es podia extreure dels boscos, uns boscos, ja dic, plens de neu, sobretot a l'hivern, perquè la galera es construïa en mesos, perquè havia d'estar preparada ja per la campanya de l'estiu. O sigui que el diner, com deia Ciceró, que és el nervi de la guerra, doncs també era el nervi d'aquesta casa. Si arribava diners, es construïen galeres, si no, doncs a vegades es retardava. Jo crec que amb això, doncs, us convido a que feu una ullada al llibre i el podeu veure, i si teniu alguna pregunta, doncs aquí estem. No, primer recepta i després publicacions. I dintre de recepta a l'apartat de publicacions. Jo volia fer una pregunta per curiositat. El Mare i Baix Sipot, on es va construir? A les drassanes només es construïen galeres, que són aquestes embarcacions de baix bord. Tot això es construeix normalment al Cantàbric. Els ports de... Les quatre vies. Sí, les quatre vies, passatges, tots aquests. I ja després, més cap endavant, ja a la Carraca, a Càdiz, ja comença la construcció naval més endavant. Aquí tenim el port d'Arenys de Mar, que, per exemple, en el 17 se'ls construeixen alguns galions, que són aigües més profundes, i, per exemple, es fa una esquadra, que jo estic treballant també
sobre aquesta esquadra, una esquadra de galions que les contracta un assentista genovès que es diu la família Giudice, Nicolau i Sebastià Giudice, que a més eren tresorers de la creuada a Catalunya. O sigui que, i en el canvi de regnat entre Felip III i Felip IV, molt sovint aquests assentistes, que eren prestamistes, tenien molts negocis, la sal d'Eivissa van estar lluitant per agafar la sal d'Eivissa també aquest Giudice a la dècada de 1630, bueno, tenien negocis de tot tipus. Doncs van fer arenys, en principi era una esquadra de 8 galions i un patatge, que és una embarcació més petita, i la posaven al servei de la corona. I després, a la segona meitat del 17, també els Grillo, que són una altra família de genovesos prestamistes de la corona, també fan, i bueno, és una associació dels Grillo i els Lomellini, també construeixen arenys de mar uns altres galions, però és l'únic cas de construcció així a Catalunya. Després el 18 sí, el 18 ja tenim el gran arsenal de Sant Feliu de Guíxols, que comença a construir embarcacions per l'època borbònica. Abans has parlat sobre Marimón, la família Marimón. Jo la tenia, o sigui, tenia aquesta família documentada com a tiets de Lluís de Requeix, bueno, com a Bernat de Marimón, un altre de la tia entrada de Lluís de Requeix. No sé si, perquè eren nobles, no? Aquests sí que s'ennobliran més endavant. Clar, jo sí que intuïa que aquest havia de ser algun tipus de noble de baixa cuna, o no sé si és la mateixa família o creus que és la... perquè estan a Lepant, o sigui, els tinc d'anar a Lepant. Sí. Ells són senyors de Sant Marçal, que estan de Sant Marçal allà a Cerdanyola. I són nobles, però són nobles sobretot nobles urbans d'aquests, de la ciutat de Barcelona. De la ciutat de Barcelona, tot i que participen a totes les campanyes i tal. I de fet el Don Bernardino va tenir tota una sèrie de problemes de bandolerisme, que va travessar el Pirineu, es va refugiar durant un temps, i ell, la teoria de que per què se li va donar aquesta superintendència de les Drassanes, quan era un home que no tenia experiència naval, no havia estat, em sembla, en una expedició, o em sembla que va anar una vegada, era perquè havia tingut un paper molt destacat en el jurament del bisbe de Barcelona, Joan Santís, que és nomenat virrei de Catalunya, era virrei de Catalunya, i en el canvi de regnat, doncs, en bona part de la Diputació i del Consell de Cent no volien acceptar aquest virreinat del bisbe de Barcelona, i Marimón va decantar-se pel bàndol reial. I com a premi li van donar aquesta superintendència. A més, és un moment que el seu cosí, Don Aleix de Marimón, és portaveu de governador de Catalunya. O sigui que és un moment que... I després ja... És una família que sempre està al servei de la monarquia i després, durant l'època borbònica, també continuen al servei de la monarquia. Com és que no importen més fusta d'altres territoris de la monarquia d'Amèrica o de Nord Europa? Això és per les constitucions. Les constitucions de Catalunya permeten l'extracció de fusta per la construcció de galeres o de les canes. Això està reflexat a les constitucions, però impedeixen que s'exporti fusta fora del Principat, per exemple, per construir a Passages o a Cantàbric. En el segle XVI, quan les produccions són tan grans, sí que el Jorge ha detectat la importació de fusta perquè no donava abast. Així mateix com de fusters, mestres d'aixa i carapats. Però a partir del segle, de la segona meitat del XVI, allà cap endavant, totes les fustes són del Principat. Són del Principat, excepte els rems, les popes, que molt sovint les popes es construeixen a Nàpols o a Sevilla i són de fustes nobles, fins i tot van trobar l'utilització de caoba, fins i tot en una de les popes. I és això. Això serà un problema en època borbònica, perquè ja les constitucions no reflexen aquesta protecció
i aquest impediment de sortir fusta fora del de Principat, i els Borbons el que faran és treure una gran quantitat de fusta per el seu arsenal de Cartagena, de la Carraca, sobretot, sobretot de la Carraca, que és el gran arsenal. Alguna cosa més? Ja, ara sí que ens hem anat una miqueta d'hora, però bueno, estem en bona companyia i distrets. Moltes gràcies a tots per haver compartit aquesta jornada, que al final jo crec que ha estat força interessant i força bé. I de veritat us agraïm que hagueu tingut la paciència des d'aquí fins a aquesta hora, un dissabte. I si tot va bé, tocaria el 24. El 24. Això no era el 24. A veure com estem. Serà l'any 24, serà un any complicat aquí a Barcelona, a Catalunya, al museu, sabeu que hi ha tot aquest tema de la Copa Amèrica, hi ha una bogeria absoluta, està tot una mica de l'inrevés, però buscarem la manera de poder fer-ho, de poder mantenir la periodicitat. Doncs escolta, moltíssimes gràcies, en nom també del company de l'IRMU i de la coordinadora, i gràcies per l'assistència, i a continuar investigant, que és el que hem de fer, d'acord? ¿Vale? Moltes gràcies.